Señoras y señores, muy buenas noches, bienvenidos a otra cita muy especial para Levante Televisión, para el Totes Festa y especialmente para Las Fallas, porque estamos ya abriendo puertas, como cantaba Gloria Estefan, aquello de abriendo puertas, cerrando heridas. Bueno, pues aquí las heridas están más que cicatrizadas y las puertas abiertas de par en par, porque estamos todos de norte a sur, de este a oeste, en la Comunidad Valenciana, preparados para vivir la gran semana de Las Fallas de 2024. Llevamos trabajando todo un año para vivir con intensidad esta semana que tenemos por delante, y también lo digo siempre, no únicamente en el Cap i Casal, sino en todas esas localidades que se suman para vivir de la manera más contundente posible la mejor fiesta del mundo. Tengo ya aquí en la mesa, que los voy a presentar enseguida, a unos amigos que precisamente vienen a hablarnos de eso, de la intensidad de la fiesta fallera y de qué manera tan especial y única, tan vibrante, la viven nuestros amigos de Alaquàs, a los que yo ya, buenas noches, lo primero de todo, alcalde, buenas noches. Bona nit. Bona nit. Dia jo que el primer de tot l'enhorabona, perquè em sembla de veritat un cartell que parla molt i molt clar d'Alaquàs i parla molt i molt bé de les Falles, o sigui que l'enhorabona perquè és xulíssim, de veritat. Pues moltes gràcies. És una iniciativa que fa alguns anys van decidir posar en marxa de fer un cartell específic fet per professionals que destacarà la importància que té aquesta festa en Alaquàs. Pues un encert, la veritat. Gràcies. Toni Saura, l'alcalde d'Alaquàs, ens acompanya esta nit, també al seu costat, que ho dia jo, dic que bé quan una regidora de festes a aquestes altures ja encara continua somrient, que és el que més me pot agradar. Ella és Sandra Conde, molt bona nit. Bona nit. I dia jo que en ganetes ja, no?, d'encetar la traca final. En moltes ganes. Bueno, és el primer any que soc regidora de festes i falles, i bueno, com a fallera pues, amb moltíssima il·lusió i moltes ganes d'encetar aquests dies de festa. Segur serà una gran festa per a tots els alaquaseres i les alaquaseres. Sabia jo que m'anava a enganyar ahir, no és fàcil. Que dia que per a tota la gent d'Alaquàs serà una cita molt especial, i de seguida parlarem en dos de les seues protagonistes, però m'imagine que, com comentaven, el treball s'ha fet perquè tot siga festa, no? Bueno, duguem mesos de treball, sobretot per als dies més especials que ja han passat, la crida, la cabalgata, molts altres, i ara ens queda la traca final i moments o dies molt emotius, com poden ser l'entrega de premis, que se viu amb molta intensitat en Alaquàs, i l'ofrena a la Mare de Déu de l'Olivar, que és molt especial. Les que saben i molt emocions són les vostres falleres majors, les nostres convidades. Ruth i Andrea, hola, què tal? Bona nit. Bona nit. Com estem? Diu, bé, no? Preparats així a veure què passava. Tu tranquil·la, Ruth, perquè més que m'enganye jo, no s'enganya ningú. O sigui que tu per això tranquil·la. Tu m'havies demanat que jo te preguntara només coses de matemàtiques, no? O què? Diu, no, pregunta'm més per les falles d'Alaquàs. Que suposo que ha de ser superxulo, no?, ser la falla major infantil. Molt bonic. Com és per a tu l'experiència? Com has arribat a este puesto tan xulo? Amb moltes ganes de gaudir aquesta festa i amb molta alegria. I passant-ho superbé, no? Sí. M'imagine. Està sent més xulo del que tu t'esperaves, Ruth? Sí, la veritat és que amb Andrea l'estic passant molt bé i he conegut a moltes persones noves. O sigui, una experiència superxula, no? Andrea, també per a tu una experiència molt xula? Una experiència única. Com està sent este 2024, fallerament parlant? Superant moltes expectatives del regnat i amb molta il·lusió i encantada. Ens comentaven l'alcalde i la regidora que s'ha treballat molt, suposo que d'això eres testimoni, no?, de com les comissions falleres d'Alaquàs han treballat de valent per aconseguir tindre unes bones falles. Sí. Què tenen de particular les falles del teu poble? Les falles d'Alaquàs tenen molta germanor i moltes ganes de treballar. I preparats ja tots, no? Preparats ja tots per a començar esta setmana fallera. Per a començar, a mi m'agrada molt que les falleres sempre somriuen en aquest punt del camí, però jo sé que esteu ja pensant en el rellotge dient això, que a vegades se nota més el calor del foc, no? Que s'acostuma tots els fallers i les falles a saber que el rellotge va a una altra velocitat, també a Alaquàs, òbviament, i estem veient unes imatges fantàstiques de les falleres majors per la localitat. Toni, alcalde, suposo que és una experiència particular el poder parar un poquet la bogeria del dia a dia de nostres vides, també com a alcalde, no?, i participar un poquet més activament de la festa. Pues la veritat és que són dies que ja des de fa alguns, no?,
en el qual l'agenda més formal i més institucional queda un poquet a banda i te centres en el que són les falles, no? Estan amb les comissions i especialment en les falles majors, no? En Ruth i Andrea, per acompanyar-les a veure la mascletà, un dia a València, aquesta entrevista, no? I també està bé deixar aquesta part i centrar-se en la festa, no? Jo crec que sí. Quina particularitat té Alaquàs quan viu les falles? I el mateix que deia Andrea, no? Jo crec que Alaquàs té 11 comissions, que són moltes per a una població de 30.000 habitants, però hi ha una relació excel·lent entre totes elles, no? I se fan moltíssimes activitats de manera conjunta. Per tant, això es garanteix que sempre n'hi ha moltíssima gent, moltíssima participació en els carrers. I després, el veïnat que té una falla en el seu barri també se suma, no? I al final podem dir que Alaquàs és un gran poble en falles, no? I que tot el món està gaudint i disfrutant d'elles. Allò ben cert és que Alaquàs jo penso que és una de les localitats prou reconegudes pel seu moviment veïnal, en associacionisme, en col·lectius, durant tot l'any. A la fi, quasi era obligatori, no?, que n'hi hagueren moltes falles, perquè és un dels moviments més potents a la Comunitat Valenciana i en una localitat en tant d'associacionisme veïnal, quasi una obligació, no?, podríem dir. La veritat és que Alaquàs és un poble superactiu, la gent està no solament en un col·lectiu, en una falla, també està en Morts i Cristians o en una ONG, i és cert que en Alaquàs hi ha vida sempre i tot l'any, no? Precisament ara venim cap ací, un veí que acaba d'arribar a Alaquàs es dia que en Alaquàs estem sempre en festes, i que si no són festes són coses paregudes d'activitats que la gent està fent, i l'Ajuntament d'Alaquàs té molta sort de comptar amb tanta gent que vol col·laborar fent coses, no? I nosaltres molt agraïts i molt contents, jo en aquest cas de ser l'alcalde d'un poble en el que la gent vol cuidar i treballar tant el poble. Estava pensant jo que, clar, Alaquàs és un poble que no para de festes, i estava pensant en el 1, 2, 3, no sé si se'n recordareu, estava la part dels sofridors en casa, que m'imagine sofridora en l'Ajuntament, la regidora de festes i falles, i no se paren tot l'any, òbviament. Suposo que a la fi, veure l'alegria de Ruth i d'Andrea, veure que les 11 falles participen activament, que tot va bé, és una recompensa, no?, a moltes hores de treball. Sandra. Sí, primer patixes, treballes molt, però la veritat que jo m'he trobat, a més he tingut la sort de trobar-me en una junta local fallera en quant a falles es refereix, molt de recolzament, en molta amistat entre ells i elles i en moltes ganes de treballar, liderats per el president de junta local, Paco Medina, que entre els dos crec que hem fet ahir un bon dueto i hem dut endavant tot el treball que n'hi ha que fer previ per a que les falles es puguin gaudir i també en unes presidències molt actives o proactives a l'hora d'ajudar-nos o d'oferir-nos el seu recolzament en certes coses i la veritat que ha anat tot molt bé. Quins penses tu que són els passos endavant que han donat les comissions d'Alaquàs en els últims anys més importants a nivell de falla? A nivell de falla, en Alaquàs es treballa moltíssim, les comissions treballen molt, sí que és de veres que tenen prou dies d'espais per a d'ells, per a fer treball i fer falla, i cadascuna ha fet com a icòniques algunes festes pròpies i, com deia l'alcalde abans, les altres falles recolzen aquestes festes que fan cada una d'elles i quan encetàrem el dia de la crida per la nit era la moguda fallera, feia moltíssim fred aquesta nit, però l'espai que habilitàrem es va plenar. I eren totes les comissions, totes fallers i falleres d'Alaquàs que estaven ahí recolzant a la falla que enguany feia aquest acte per a que li isquera bé, pese al fred i perquè no és que una nit massa bona i es continua plenant. Ahí es nota aquesta germanor que deia Andrea i aquesta participació que recalcava l'alcalde també. T'he d'agrair que suposo que els companys han vist un moviment ràpid, capote absolut, que m'ha tirat perquè s'ha caigut el micròfon, no n'hi havia opció de continuar. Moltíssimes gràcies, Sandra, per l'ajuda. Que dia jo que al final hem de tirar de bon humor i ens passa un poquet en la diversitat que hi ha als col·lectius, també hi ha a l'oratge, que en un mes de març tenim totes les temperatures possibles, ho estem vivint enguany. Al front d'aquesta festa esteu vosaltres dos, o sigui, parlem de tot el treball que n'hi ha darrere, de la participació dels col·lectius,
de les pròpies comissions falleres i de tots els fallers i falleres, però estar al front d'una festa, més enllà de la responsabilitat, supose, Andrea, que té una part emocionalment molt bonica, no? Sí, ha sigut molt emocionant, sobretot perquè qualsevol de les 11 comissions ens han obert les portes dels seus casals i ens han fet partíceps de qualsevol de les seues celebracions i actes. I què té de propi un casal de portes cap a dins? Què estàs descobrint? Perquè tu eres fallera, òbviament d'abans, però tens l'oportunitat de viure les falles de l'Aquàs enguany d'una manera distinta. Què has descobert en tindre totes les portes un poquet més obertes? A ver, descobrir pues que al final, aunque es treballa de manera diferent en cada casal, sempre se unís per el mateix sentiment, que són treballar per les falles i per la nostra festa. Ja hi estem, no? Tots treballant de valent. Tu, Ruth, allò de trobar-te amb moltíssima gent, suposo que té una part xula, no?, d'anar coneguent amics i amigues noves, no? Com va la gent? Va bé? Molt bé. Diu, estem ahí sumant prou bé, veritat. I de tots els actes que teniu, quins són els actes que tu, com a fallera major infantil, tenies més ganes de viure? La crida i la presentació. Però escolta, lo de la crida no imposa, no dona por? Un poquet abans d'eixir, però després a gaudir. Quan és que eres ja genial, no? Sí. Quin és el record més bonic que tens del dia de la crida? Quan vaig cridar que a la qual ja estàvem falles. A més, estava en un escenari, ho estem veient ara, superxulo, o sigui, la veritat és que és moltíssima sort, no?, el poder viure este moment tan especial. Andrea, suposa que és una de les imatges que una no s'oblida mai, no? És un privilegi i jo crec això que mai se va poder oblidar. Jo, a veure, a lo millor dieu, s'està aprofitant, però és que com vos tinc així a les dos, dic, heu fet una crida a l'Aquàs, superbé, però estem a la tele, dic jo, fer una crida xicotigua, no?, i convidem a la gent que vaya a l'Aquàs, no?, a disfrutar-les. Vos sembla bé? Clar. Sí? Doncs vaig a fer una mini crida abans en Sandra i en Toni, en l'alcalde de l'Aquàs i en la regidora de Festes i de Falles, d'una manera més simbòlica. Sandra, per què n'hi ha que anar a l'Aquàs en Falles? Jo convido a tot el món a que vinga a l'Aquàs en Falles perquè visca de prop l'ambient que n'hi ha als casals i als voltants, que note aquesta germanor de la que parlem, que la puga percebre de primera mà i bueno, que passeja per els nostres carrers, que compren, que dinen i sopen als carrers de l'Aquàs i sobretot que visiten el nostre castell, que és una meravella per descobrir per a molta gent i poden aprofitar el moment per a fer ambdues coses. Doncs mira, has dit una cosa molt important que se'ns oblida moltes vegades i és que més enllà d'anar a conèixer les falles podem anar també a conèixer el comerç i l'hostaleria de l'Aquàs, que és fantàstica i que a més és una oportunitat també per a fer falla, no?, des del barri, al final ajudar-nos entre tots, que és el que toca. Correcte. El que correspon. N'hi ha una altra qüestió, alcalde, molt important, i és la de la convivència, perquè clar, a la fi estem parlant d'una ciutat de 30.000 habitants on hi ha un bon grapat de veïnes i de veïns que en són fallers i molta gent que no ho és. Com arribem a aquest enteniment entre totes i tots? Bueno, efectivament, en l'Aquàs tenim un 10% de la població que és fallera, o sigui que és molt, no? 3.000 persones o més fins i tot, no? I efectivament, pues, sempre hi ha conflictes, no?, pues, per les molèsties que es poden ocasionar momentàniament, però el veïnat té molt clar que durant la setmana fallera són falles, no? I ahir, en general, tota la gent no té cap problema i entén que les falles han de fer la festa i han d'ocupar el carrer i han de fer soroll. Per tant, durant la setmana fallera no hi ha apenes problemes de convivència, més enllà d'alguna coseta molt puntual. Pot ser tal vegada durant la resta de l'any poden haver altres qüestions, però en falles, en l'Aquàs, la gent assumeix que són falles, que s'ocupen els carrers, que se fa festa i tots a gaudir d'ella. Pues anem a fer això, anem a gaudir de l'Aquàs i de manera molt especial de les seues falles i vos havia demanat una mini crida per tancar l'entrevista, anem a fer-ho i penseu que important és fer una crida que jo per exemple no podria, perquè no he sabut dir abans a l'Aquasers i a l'Aquaseres, que ara sí que ho ha dit de tiro, però què diríem, Ruth, per convèncer a tota la gent de que vagi a conèixer les teues falles? Jo convide a tota la gent a gaudir de la nostra festa, a disfrutar pels carrers i en l'Aquàs hi ha molta germanor, molta alegria i molt bonic tot. O sigui, que a conèixer-lo, no?, de prop. Sí. Lo has hecho de maravilla,
Jo pense que si te pregunte per matemàtiques hauria sigut pitjor. Però molt bé, ara parlem després del programa. Andrea, una crida especial per a que tota la gent conegui Alaquàs. Convidar també a tots a que vingueu a Alaquàs, a enamorar-se del nostre poble i a disfrutar de tots els actes, activitats que fem, sobretot en aquestes falles, i ja està, poc més. Pues estarem ben pendents. L'enhorabona, primer de tot, tant a Andrea com a Ruth, que siguen les falles més especials de la vostra vida, que ho seran, de segur que sí. Segur que sí. Porteu, per favor, un abraç molt gran a tota la Junta Local i a les 11 comissions que fan possible les falles a Alaquàs de la nostra part, i sabeu que està així la vostra casa per sempre, o sigui que vos faig una crida personal perquè vingueu quan vulgueu, val? Preparada, Ruth, per la setmana que ve entrarem força, sí? Sí? Segur, bé, preparats. I Sandra i Toni, alcalde i regidora de Festes i de Falles, la millor de les sorts. Jo penso que quan se treballa molt, al final l'èxit està garantit, no? En tots els condicionants que una persona pot controlar. Ja la qüestió de l'oratge i aquestes coses, doncs tots estem sempre mirant cap al cel, ens toca que siga d'esta manera, però en qualsevol cas jo penso que, com diem abans, Sandra, arriba la recompensa, no? Arriba aquest moment. Sí. Bueno, n'hi ha moments, sobretot quan les veus a elles il·lusionades, felices, en la pleitesia a totes les falles majors de les 11 comissions. Són dies especials, són moments especials, i aquesta felicitat, pues, bueno, ja val tot el sofriment i el treball que tenim abans. Pues se sumem a les bones notícies que de segur trobarem esta setmana a Alaquàs, a les festes falleres d'Alaquàs, que no se pot perdre ningú. Alcalde, encara que toque dormir un poquet més, que disfrute molt, que també toca. Home, clar que sí, sense dubte. Ahir, no el primer, perquè estaran les falleres majors, però bueno, al seu costat estarem en tots els actes que puguem. Pues moltíssimes gràcies, de veritat, Toni, un any més per acompanyar-nos. Sandra, moltíssima sort, com diem, i Andrea i a Ruth, els millors desitjos, d'acord? Moltíssimes gràcies. Festa fallera a Alaquàs que no para en cap moment, ni altres localitats de seguida, més convidats, més amigues i amics, així al Tot és Festa.